Clínica Nutrition Beauty posa al teu abast una nova forma de cuidar-te per fora i per dintre. El col·làgen hidrolitzat. Afegint el col·làgen de Clínica Nutrition Beauty a la teva alimentació, recuperes els nivells d'aquesta proteïna, imprescindible per a la salut dels teixits. Clínica Nutrition Beauty. El col·làgen del futur ja és al teu establiment de dietètica i parafarmàcia.